Què tal? Bon dia. Hem començat avui el dia mirant al cel i la veritat és que la major part de la Comunitat Valenciana està lliure de núvols o amb pocs núvols. On estan les pluges? Es preguntaran. De moment, situades al sud-est de la península, aquest embolsament d'aire fred que està traslladant-se pel sud de la península, ha deixat núvols a bona part d'Andalusia. També comencen a entrar núvols pel sud de la Comunitat Valenciana, però els mapes, els models de previsió, no donen tanta pluja com ahir. Acabarem tenint pluja a partir de migdia, però concentrada a la meitat sud de la comunitat. Les temperatures mínimes s'han mantingut altes, especialment en les zones del litoral del sud de la comunitat, on encara trobem temperatures al voltant d'aixòs 20 graus a Benidorm o Ell, de nou nit tropical, 18 graus hem tingut a Alacant, 15 a València, a Castelló, a Benicarló. A les comarques més centrals, temperatures entre 10 i 12 graus i les temperatures han baixat lleugerament en punts de l'interior, situant-se entre 7 o els 8 graus. Demà tenim encara un dia marcat per la variabilitat, més que per la inestabilitat. Tenim aquest embolsament d'aire fred que es trasllada a Cavalers, que passarà pel sud de la península Ibèrica, pel sud de la Comunitat Valenciana. Encara de matí podem tindre entrada de vents de gregal, especialment al sud de la comunitat, que a les comarques de litoral del sud de València, litoral i peritoral d'Alacant, podrien deixar algun ruixat de caràcter dèbil. S'obrirà el cel cap al nord, on fins i tot en punts de l'interior de Castelló podria bufar una miqueta de vent de mestral. De vesprada encara quedaran núvols, podria caure alguna goteta en les zones de muntanya de l'interior i centre d'Alacant, a la resta més sol i temperatures un poc més altes. Les temperatures que avui baixaran més o menys 2-3 graus, demà es recuperaran situant-se de nou al voltant dels 21-22, fins i tot 23-24 graus a les zones del litoral nord de Castelló i en punts de l'interior també temperatures pràcticament a tots els observatoris per damunt dels 20 graus. De cara al cap de setmana, de nou canvi en la situació meteorològica. Podríem parlar d'un onatge típic de primavera, perquè divendres torna el vent de ponent. Començarem el dia amb sol, les temperatures pujaran, fins i tot situant-se per damunt dels 25 graus a bona part del litoral i de les comarques més centrals, però atenció, perquè a partir de la vesprada arriba una franja de núvols que deixarà ruixats, precipitacions prou generals, especialment en zones de l'interior, i acabaran també arribant a punts de la costa. El vent de ponent bufarà amb algunes ratxes moderades. Dissabte, diumenge, continuarà bufant el vent de ponent. Sembla que dissabte tindrem un horatge més variable a partir de migdia, amb possibilitat de ruixats i tronades en zones del sud de València, del nord d'Alacant, també cap al nord de la comunitat, i diumenge baixaran les temperatures i tot i que el dia serà assolellat, tindrem pas de núvols i no descartem també algun ruixat de caràcter dèbil.